Bon dia, companys i companyes de la Federació d'Indústria, Construcció i Agro de Catalunya. El primer de tot que us volia desitjar és un bon congrés. Estic segura que amb aquest congrés, amb les esmenes, la ponència i el que heu treballat, servirà per avançar en tot allò que reivindiquem des de la UGT, el sindicalisme combatiu, el sindicalisme fort que volem i que anem millorant dia a dia. La igualtat, els temes de precarietat que no podem continuar, la indústria per nosaltres ha sigut sempre el fort del país i els treballadors i treballadores són els que fem avançar. Cal millorar tant amb els temes de precarietat, com deia abans, els temes d'igualtat. Les dones hem de poder decidir, hem de poder ser al capdavant i hem de poder, sobretot, pertànyer a tots aquells espais on hi hagi opinió. La indústria, la construcció i l'agro són els pilars i els puntals del nostre país. Per això és important que després d'aquest congrés ens posem a treballar totes i totes, que siguem les capdavanteres i els capdavanters del nostre país, que la indústria sigui allò que ha de ser la principal acció, la principal activitat que porti a una igualtat, que ens porti a ser forts i que sobretot ens permeti una economia estable al costat d'uns temes socials que avancin dia a dia. Gràcies per haver-me convidat. Sabeu que la meva situació personal no em permet estar aquí, però sí que us volia dir que igual com vosaltres esteu en el meu cor, jo avui pensaré tot el dia en vosaltres i sé que acabareu aquest congrés més forts que mai. Per avançar cal un sindicalisme fort i això crec que totes i tots ho tenim clar. Fins sempre al vostre costat. Una abraçada groga i lila.